Hola, benvinguts un dia més al programa Parlem de la Pobla Televisió. I vull dir-los que hem tret la bandera. Hem tret una bandera i l'hem penjada, el que passa és que l'hem penjada digital i virtualment en la televisió. És la bandera arc-iris, multicolor, que d'alguna manera estarà present al llarg d'esta setmana i de pròximes setmanes, ja han començat en algunes altres ciutats, per la celebració del Dia Internacional de l'Orgull LGTB, o Orgull LGTB, cadascú li diu d'una manera o d'una altra, jo crec que la semàntica no és poc important, és més rellevant el contingut, que se celebra el dia 28 de juny. L'orgull, òbviament, és una manera de simbolitzar que la gent no s'avergonyís, que s'estima, no? Per això se sent orgullosa d'allò que és, i per això es diu el Dia de l'Orgull. Val a dir que tot això arrenca als Estats Units fa 49 anys i de tota manera, com que tenim dos experts en la matèria que ens poden il·lustrar, crec que el millor és que ens vagin contant ells i que ens vagin posant... Pense que més al dia que altra cosa al respecte de... allò que anem a parlar, que és de la diversitat sexual i de la diversitat de gènere, en definitiva. No? Ens acompanya Carmen Monsonís. Què tal, Carmen? Com estàs? Hola, bona vesprada. Ella és activista feminista des de l'any 76, no? 76, sí. Quan... els principis del feminisme a l'estat quan espanyol. Quan no havien tingut ni eleccions en Espanya després de morir Franco l'any 75, vull dir, perquè ho ubiquen també des de quan està ella en això, no? I Vicent Bataller, que té un extensíssim currículum, jo, igual... Algú de la Pobla has de conèixer segur. Ell és sexòleg, psicoterapeuta, professor en tres universitats espanyoles, d'Almeria, Mèrida i Sevilla, president de Sexòlegs Sense Fronteres. Que hi ha pallassos, bombers, metges, però també Sexòlegs Sense Fronteres i autor d'aquest llibre, que està molt bonic, és molt il·lustratiu, molt didàctic també. No és un llibre de text, que ell l'ha escrit i l'ha regalat, però que té moltes il·lustracions, il·lustracions al voltant de, i un text, òbviament, de la sexualitat per a gent més jove, no? En definitiva, seria... Sí. Jo simplement voldria començar fent-vos una consulta general al respecte de com estem, quina és la situació respecte al tractament, respecte al tractament i respecte al respecte a la diversitat tant sexual com de gènere. En quin moment estem? Anem bé? Va massa espallet? Va més lent del que tocaria? Bé, des del meu punt de vista, evidentment, s'està avançant molt en molts aspectes, no? Dins de la societat a l'estat espanyol, actualment, no és com era fa 40 anys. Això és, tot el món ho té clar. A nivell de legislació i a nivell de costums socials, a nivell d'acceptació de la diversitat, però sí que és cert que anem molt espai, molt espaiet, o sigui, cada cosa costa moltíssim de conquerir, de... A nivell legal, fa molts anys que s'han aconseguit uns drets que eren bàsics, perquè era qüestió ja de drets humans, no? El fet de que les persones... Molts tampoc, fa 13, no? Bueno, fa anys. Fa 13. Però és que avui en dia, a nivell social, encara hi ha molta gent que no entén la qüestió de la diversitat sexual o de la diversitat de gènere. No l'entén o no la vol entendre o no la respecta. El problema és això, és falta de respecte als demés, als que no són com jo. Ahir mateixa tinguérem un cas que he situat en la premsa d'una agressió a dos xiques perquè estaven besant-se en el carrer. O sigui, sí, ara la comentarem. Això és contínuament. Si no és així, és en un altre lloc, però tots els dies hi ha agressions contra persones lesbianes o contra persones homosexuals, i no diguem ja els transsexuals, les persones transsexuals ho porten fatal perquè és que no se'ls respecta. Clar, sí que és de veres que efectivament hi ha molta més visibilització dins dels mitjans de comunicació, la gent ho veu més i per tant s'ha naturalitzat més. Però també he de dir que a nivell de dones lesbianes no és tan visible com a nivell d'homes gais. Tot el món sap referents d'homes gais, famosos, que ixen per la televisió i tot el món ho veu tan normal, però quantes dones públiques, polítiques, científiques, artistes, etc., ja que se reconeguen obertament com a lesbianes? No,
No hi ha poques, pràcticament, no hi ha molt poques. I clar, no hi ha referents. Jo en conec algunes, eh? Botí, coneguem Botí a moltes, Rodrigo, però que s'hagin elles no, però, manifestat públicament. La diputada de Podemos, ara Beatriz Gimeno... Sí, clar, hi ha sí, moltes. Però no són de rellevància mediàtica, diguem-ne, no? I menys a nivell estatal, no? Que, que suposa que és al que te refereixes. Dones que, sí, que siguen una cara pública i que les adolescents se puguen identificar en elles. Vicent, tenim tots molt, molt assumit, crec que socialment està... Perquè tu ves de Sevilla, vens de la celebració del Dia de l'Orgull allí... Que, ara portem un mes celebrant orgulls, com dia abans, de manera molt orgullosa. S'han fet en Múrcia, en pobles impensables, aquí fem des de fa 5 anys ja el grup LGTB Rural del Partit Socialista de la província de València, i justament per això, perquè fa 5 anys va haver-hi una agressió en aquest poble al fill d'un regidor, i vam decidir alguns activistes que ja portem des de 1997 com a grup polític, però des dels anys 70 i 80, quan es va constituir el col·lectiu Landa i la Societat de Sexologia del País Valencià, el intentar donar carta de natura als drets sexuals, que són drets humans, des de 1997, que no es coneix ni el tato, a els principis de Yogyakarta, que són principis internacionals de drets i d'orientació sexuals, a les directrius de la Comunitat Europea i del Consell d'Europa al voltant de les diversitats sexuals de les persones, i més prop i més casolà, com és el fet del pla de coeducació que s'ha fet aquí a la Conselleria d'Educació, al qual he participat, al mateix temps que a la llei que també he participat com a expert, és a dir, com a expert mosquidren, abans ni mosquidraven, i per lo que dius d'on estem, doncs estem molt retrasats respecte... No, te comentava perquè sí que és veritat que els Dies de l'Orgull estan institucionalment establits, efectivament, però és que ixe dia, i després que... i al marge dels dies que ja reconeixem i tots... I se fan estratègies, i se fan polítiques, però el que es dic als companys i a les companyes, si fem estratègies, fem campanyes, fem... si no dotem pressupostàriament, no capacitem a les persones, és a dir, ara qualsevol activista, ara qualsevol persona trans, és capaç, això en medicina és impensable, és com si un diabètic parlara de, bueno, pues de la diabetes, no hace falta que hi hagi un mèdic, per a què? Si són tots uns repressors, oiga, que fa 20 anys va llançar la hipòtesi de que la transsexualitat no era una patologia, fa 20 anys el doctor Bataller, que a més de ser doctor, és activista. Per què? Pues perquè ell ha viscut en les seues pròpies cars possiblement la discriminació de sentir-se diferent. I quan tu no se sent diferent, s'apropia a altres realitats, llàmese diversitats ètniques, diversitats socials, diversitats sexuals, entenent que la vida no és com dir aquella de peres i manzanes, sinó que n'hi ha melocotons, n'hi ha kiwis, n'hi ha alguns que cultiuen també guayacanos, no? Eixe que estaven les Corts Valencianes, vull dir, aquí cada un se'n munta caquis, un com, o caquis, cada un se'n munta com pot i com sap. Però és veritat que el País Valencià, que hem sigut pioners, quan jo vaig començar en la Societat de Sexologia del País Valencià, tenia 23 anys, ara hem estat a la cua, portem 23 anys negant la possibilitat i el desenvolupament de l'educació sexual, salvo, evidentment, honroses excepcions que en este transcurs del temps s'han fet, com és l'apoyo del COGAN o l'apoyo de la FELGTB... O iniciatives municipals, però iniciatives són municipals, bàsicament municipals. Però que no és algo general. Tenen en compte que en Suècia... No és una estratègia de govern... Ni una, en Suècia, en 1933, estratègia dirigida, no? Que és una dona, el que dius abans de les dones, una dona, 1933, la creadora de centres d'educació sexual a Suècia, tant que parlen de Suècia, i esta dona simplement diu, jo somie amb el dia en què tots els xiquets naixen, siguen benvinguts, tots els homes i les dones iguals, i la sexualitat una expressió d'intimitat, plaer i afecte. 1933. De tota manera, sí, al respecte del que comentàveu, quan així s'aprova la primera llei d'igualtat, la que permet casar-se als homosexuals, per exemple, Espanya, teòricament, en l'any 2005, es col·loca en l'avantguarda mundial, no? Hi havia països, un parell de països, Bèlgica, Holanda i pocs més, no? Érem el tercer del món. Efectivament. Aleshores, si estàs en l'avantguàrdia legislativament parlant mundial, què passa perquè no estiguem socialment en l'avantguàrdia? No? Perquè de vegades les lleis van per davant de la societat. De vegades la societat reclama les lleis, però d'altres voltes les lleis van per davant. I falta que la societat assimile aquestes lleis. Jo penso que la llei de l'any 2005 va tardar diversos anys en ser assimilada. Avui en dia pràcticament
crec que està prou assentada. Bueno, és recorreguda per el anys, PP durant 11 anys. Durant molts anys el PP la va tindre pendent d'un fil perquè si el Tribunal Constitucional la tombava, se tombava. I la gent, jo penso que no anava a eixir massivament milions de persones al carrer a reclamar aquesta llei que tornara. En aquell moment, si ja arriba a passar. Sí, allò, avui dia, allò gros, perquè tothom té dret a anar a jutjat a intentar carregar-se qualsevol cosa que crea dia, que no és justa. Igual però... és una llei que ja està prou assimilada a nivell social. Ara s'han ido de boda i todo. S'han ido todos de coma. Igual que foren a la boda de, però, clar, de Anita, pues s'han ido a la boda de... Altra cosa de, és la hipocresia de les persones que posen un recurs d'inconstitucionalitat a una llei i ells mateixos al dia següent se casen. Se casen en el seu nòvio de 20 anys, no? Això és una altra història. Però a nivell de lleis, diguem que tenim més o menys moltes coses assolides, però a nivell del dia a dia, de la convivència, és molt complicat. És molt complicat estar absolutament fora de l'armari, o sigui, tindre una vida com la podia tindre la meva germana, que és heterosexual, jo no he pogut tindre-la fins fa uns pocs anys, perquè... En el treball t'has d'amagar, a mi m'han tirat pedres, a mi m'han insultat, a mi m'han dit de tot en el treball. Però fa quan? Fa 20 anys, evidentment, per això t'he dit. No, però dir que no has patit ningú episodi com el que has comentat. Fa 20 anys passava a tot arreu, o sigui, en els treballs, en el carrer, en el veïnat, allà on anaves... En tots els treballs, no en crec. En molts llocs. En la universitat, en Belles Arts i totes aquestes coses, per sort. Però estem parlant en general de la societat. Però al final són reductes, són excepcions, el que tu comentes. Sí, sí, no? Sí. Clar, la situació era molt diferent i encara avui en dia és el que parlem. No és que estiga absolutament tot fet, perquè hi ha molta tasca que fer, encara hi ha molta incomprensió i molt de fanatisme. L'altre dia, no sé, fa uns mesos, quan vingueren els de l'autobús d'Azteoir en contra de les persones transsexuals. O sigui, és negar una evidència, que hi ha persones transsexuals en el món, i ja està. I l'únic que has de fer és callar i deixar que cadascú faci el que vulgui. No, callar no. El que has de fer és viure la teva vida i no clavar-te sí, en la vida però callar, dels dic, altres. Sí, però callar, dic, els que estan protestant en contra de la sí, identitat ara, sexual de les persones. Ara no hi ha de llei de vagos, la famosa llei de vagos i maleantes, però i tampoc hi ha... Sí, a l'estat espanyol, assassinats, sí que hi ha altres països del món per qüestions de diversitat o sexual, o d'homosexualitat, però sí que hi ha abusos, atacs, hi ha violència encara, no? Queden reductes clar, encara... Clar, hi ha molta violència. Que és incomprensible que encara estiguin vivint amb una llei en vigor tot és qüestió, la que tenim episodis d'aquest calibre. Producte no? De la mala educació. Mala educació vial, aquí no va arribar la llibertat sexual dels anys 60 del Mayo famoso de París, estem en plena dictadura, la moral era nacional catòlica, les mujeres no pintaven menys que un cero a la izquierda, perquè si tenien, eren riques, passava tot el seu patrimoni al marido, i el marido era el que gestionava tota aquesta pel·lícula, vital. Vull dir que d'aquells lodos, estos fangos, no? Si a més hem estat durant 23 anys al nostre país governats per unes persones que l'interès no era el benestar de les persones, sinó la qualitat de vida, sinó que eren portar-se-los a cabassos, com diguem, en la Safor, pues és evident que ara, avui en dia, tenim una tasca doblement greu. Avui venint en la regidora, aquí a esta televisió, li ensenyava el Mercant Dancing d'Air de Sevilla, no? Bueno, pues el Consell de la Joventut de Sevilla, on hi ha Boy Scouts, on hi ha joventuts socialistes, joventuts de Ciudadanos, joventuts d'Esquerra Unida, pues tots i totes van eixir a la manifestació gay, en camisetes, defensant els drets humans, perquè són drets humans. I això és una qüestió molt important, els drets LGTBI són drets humans, clar. Estem parlant de drets humans, clar. No estem parlant de drets d'una minoria sexual. Per cert, això de minoria sexual us agrada? Jo ho escolto prou. Jo sempre dic diversitat sexual, perquè és que minoria és com dir que les dones som una minoria. O sigui, les dones som el 52% de la societat. No podem dir-nos que som una minoria. El que passa és que estem relegades. Això sí. No, ni la minoria sexual. Però la minoria sexual... Quan parlen de minoria sexual és un terme que s'escolta molt. És diversitat, perquè és que no hi ha una minoria. Si estem parlant d'estadística, possiblement sí, perquè el 10%, quan diu 15 i en el 6-40, era perquè les dones ni existien. Existien les dones bostonianes en el siglo XIX. Dos mujeres en una cultura heteronormativa y patriarcal y falocrática,
com no tenen, no saben ni lo de la tijerita lo que és, pues evidentment no existíeix, no? Els tios sí que existien, i per cert, es van matar quasi 4 milions de gais en el Triàngul Rosa a la Guerra Mundial, no? En els nazis. Per tant, vull dir que d'alguna mena, també moltes vegades el fet d'estar soterrat o soterrada, lògicament els seus conflictes, però en aquest moment pues, es van salvar moltes dones que possiblement molts tios d'aquesta època no es van poder salvar. No? Vicent, tu eres profe en Almeria, Mèrida i Sevilla, dos poblacions d'Andalusia, però Andalusia és ben gran, i Mèrida és Extremadura. Hi ha diferències geogràfiques respecte a... Evidentment tu tractes amb una gent que segurament som té assolit masters, determinades clar, coses. És gent jove, gent d'entre 18 i 22 anys, és màsters una miqueta més, gent que se suposa que ja té una altra mentalitat, o una mentalitat més menys beligerant, o poc beligerant, o gens beligerant. N'hi ha més... N'hi ha més. Però hi ha diferències geogràfiques? No, geogràfiques no, n'hi ha inversions polítiques de 35 anys de que molts la critiquen, però jo no la critique, en l'àmbit de el Partit Socialista governant en Andalusia, que sí, que estaran els ERES, les ARES i les HES, no? Però n'hi ha una realitat que es diu educació sexual. L'Ajuntament de Sevilla, per exemple, té 14 educadores socials i dos psicòlogues i un sexòleg coordinant tot el que és la promoció de salut sexual. Aquí en València no n'hi ha res de tot això, ni en els pobles tampoc, no s'han creat convocatòries. Ara, per primera vegada, l'Ajuntament de València ha fet una promoció de salut en l'àmbit de l'educació sexual. Jo he presentat un projecte, ja veurem si me'l donaran, però això se fa en educació, en pressupost i en canvi d'actituds, perquè no serveix per a res que el dia 28, el dia 26, el dia 1 de diciembre, el Dia Internacional del SIDA, damos condones i luego què hacemos? Damos pre, damos educació... Després, Vicent, perdona la broma, s'hauran de fer servir, no? Clar. L'educació ha de començar des que una criatura acaba de néixer en sa casa i des del moment que comença l'escola, en l'escola, també. I per això fa falta formar els formadors, els educadors, les persones que van educar, han de tindre una formació en drets humans, és el que parlem, en diversitat, en transmetre aquests valors a les criatures. Perquè si vas a una escola avui en dia on només se parla de... haz un dibujo de tu família, no? El papà, la mamà i els nenes. O sigui, no, és que hi ha més famílies. Heu de parlar de la realitat que hi ha en la societat. Hi ha escoles on hi ha famílies en dos mares, en dos pares, o en una mare a soles, que està traguent endavant a la seva família, etc. Hi ha molta diversitat familiar. I això no s'està transmetent en l'escola. En l'escola se continuen tots els estereotips de gènere. Però per un problema de pla d'estudis o per un problema amb el professorat? És que el professorat no està format. No és que no vulguin fer-ho, és que no saben fer-ho. Hauria de començar, pense jo, en les escoles de magisteri. Un tema que ja hem tractat en altres programes, però que sempre... En les escoles de magisteri s'hauria de canviar els plans d'estudi. I incorporar tot això, tota aquesta programació, el seu currículum, perquè les persones que isquen de les escoles de magisteri ja tinguin una altra visió i sàpiguen com tractar, per exemple, quan tens a un alumne o una alumna que és gay, que és lesbiana, o que està en dubtes en la seva sexualitat, o que se sent diferent, no se sent a gust en el seu cos, una persona transsexual, saber com tractar-ho, que no saben com tractar-ho. Les mestres no saben com tractar, tindré a un xiquet o una xiqueta que siga diferent en aquest sentit. I clar, això provoca l'assetjament, perquè normalment els que fan bullying a tots els gais, que ho sabem, a les lesbianes, als xiquets transsexuals, a banda de, per altres motius, pues, a lo millor pues, perquè una xiqueta està grossa també li fan bullying. Va haver un cas darrerament, no sé clar, si l'heu vist, d'un xiquet que es pintava les ungles. No l'heu vist, no el coneixeu. Però és que un xiquet que es pintava les ungles, els companys de... xiquet de 5 o 6 anys, els companys de col·legi no el deixaven jugar amb ells perquè es pintava les ungles, sí. I aleshores un pare va prendre una iniciativa meravellosa que és pintar-se les ungles. Ell també les ungles, però bueno, això és un cas puntual. Però habitualment hi ha... T'ho dic per l'edat del xiquet, que era molt xicotet. Hi ha xiquets i xiquetes menuts en l'escola primària o en l'institut, que acaben suïcidant-se, i tenim casos. El 12% més que el resto de la població. Això ho dic jo, que és terrorisme social. Això no es fa consentir. I quan jo veig una notícia d'una criatura de 14 o 15 anys que s'ha suïcidat, el primer que penso és
o era gay o era lesbiana, no o era... L'any passat. No té per què. Perquè era una gran majoria. El 12%, hi ha un 12% més de suïcidis entre el col·lectiu LGTB. Clar. I de depressió, i d'ansietat, i d'estímies... Que en la mitjana de la societat. Sí, no? Però el bullying... Tu imagina't, jo li di al meu analista, vostè imagina't que és l'únic heterosexual de València. Com viviria la seva heterosexualitat? Egodistònica o egosintomàticament? Encara estic esperant que em conteste. No? És a dir, un ser humà no pot estar sotmès a aquesta pressió, a aquesta ansietat, com deia ella, perquè a partir dels 4 anys ja tenen records de que se sentien en un cos que no se sentien còmodes. Però perquè no sé lo que soy, perquè no sé si soy lesbiana, perquè no sé si soy gay, perquè no tengo modelos de referència, perquè en mi casa, si lo digo, me van a matar... Totes aquestes històries van posposant el procés de personalitat d'un ser humà. I generar l'angoixa personal. Claro, que això es diu terrorisme social, perquè està malaltint aquesta persona, no per el fet de ser gay, lesbiana o trans, que també n'hi han, però clar, com dic jo, el món heterosexual i els desmatxos, n'hi hauria que analitzar-lo algun dia, no? Perquè dia sí, dia també, una morta n'hi ha, no? I vull dir, aquest terrorisme social, aquest patriarcat, estem veient que mata. I mata no solament a les dones heterosexuals o cis, sinó que també discrimina als gais, a les lesbianes, als trans i a qualsevol que se nisga de lo que seria la norma de gènere. No pintem el panorama, perquè clar, si venim de l'educació de que els mestres no estan preparats i que per tant no se li està donant una formació adient en diversitat als xiquets o xiquetes. Si damunt després resulta que tot allò que comenta Vicent, no pintem un panorama així, perquè clar, acabaríem dient que com que la gent no sap com tractar la diversitat tampoc és un problema. No, no, això no s'ha canviat. Mira, n'hi ha un pla de coeducació que no n'hi havia. N'hi ha natges d'igualtat que no són suficients, que no estan titulats, però en cada col·legi, en cada comunitat educativa, n'hi ha una persona que s'encarrega de desenvolupar el pla de coeducació que contempla no solament l'educació sexual, sinó el llenguatge inclusiu, llenguatge no sexista, que contempla les accions, com diu ella, a nivell de magisteri, que contempla formar els que aproven ara les oposicions d'infantil i de primària per primera vegada, 5 hores on parlarà Imma Navarro, Ana Julián i Vicent Bataller, on Vicent Bataller parlarà d'educació sexual, 1 hora i algo, Imma Navarro parlarà de la seva tesis doctoral, llenguatge inclusiu i no sexista, i l'altra persona parlarà del programa de coeducació. És a dir, s'estan fent algo, 4 anys passen volant i tu ho saps, jo sóc el primer que em desespere. Parles d'una legislatura. Sí, clar. És que han estat 23 anys així, campando a sus anchas. Hem de reconèixer tots els problemes per a portar-la la solució, no? Clar, i dir, clar. Com he començat, evidentment s'ha avançat, però és tant el que queda per fer, que això en una vida no ho veurem. No, jo crec que no ho veurem. Estic a punt de prejubilar-me. Eixa era la pregunta final del programa, si penseu veure en vida. Jo penso però ja que no. Ho has dit... Jo sí, eh? Sí, jo en vida sí. Ho veus avançar no sé si tan lentament que no creus que pugues arribar a veure una societat normalitzada. No, en absolut, perquè ni a nivell... Ni, és igual, ni tan... posa'm un cas. Ell comentava el cas de Suècia, no? Sí. Suècia seria un bon referent? Jo pense que no. Tampoc. A veure, que té Suècia... Pot ser que... Que estan treballant des dels anys 30-40... Estan treballant més coses que així, però... Anem a veure que jo... No hi ha ningú, encara ningú referent cap a un caminar, no conec a nivell cap social... País sí, home, jo penso que nosaltres tenim una qualitat de vida i que és un dels índexs que medeix l'Organització Mundial de la Salut per a saber si una població està feliç o és sana... I realment València té una qualitat de vida increïble, però si parlem dels serveis socials en aquest país o de serveis educatius, el País Basc és un bon referent, el Principat d'Astúries és un altre bon referent, i Andalusia, pues, per el folklore, per lo marxosos que són, igual que nosaltres, per el calor que di aquella i per totes coses més, pues, també hem fet coses que aquí a València n'han fet. És que jo vaig llegir la tesis en 1995 sobre educació sexual en medicina, d'un servei públic, 23 anys, no? Clar, d'un servei públic d'informació sexual que vaig crear, que es deia Telèfon Jove de la Sexualitat. Luego se lo pasaron a Eulen. El PP se lo pasó a una empresa de limpieza. Claro. Imagínate el interés. No, sí, a veure, jo li preguntava això a Carme per dir, ni tan se vol, creus que podrem arribar a poder comparar-nos amb un país que estigui ara mateix treballant en el camí adient? Però és que no és qüestió de comparar-nos, és qüestió d'evolucionar la societat globalment.
I el món és molt gran. És que jo no me fixe només en l'estat espanyol. És que jo vull que tot el món tiri endavant. Tots els països i totes les cultures. Posem un model, ni tan se vol veure que puguem arribar a tal lloc. Jo no ho veuré en vida. No crec que ho veig en vida. Una societat normalitzada ja no ho veuré en vida. En tot cas, jo he posat el meu granet d'arena ahir per ajudar el que he pogut. Més, donant la cara, assumint i sent coherent en el que vius, i això ja és mecanisme suficient. Val a dir que has estat uns anys també el col·lectiu Lambda, no? Jo porto dins del feminisme tota la vida, fons, perquè això no se deixa, una vegada se comença el feminisme no se abandona, i dins del moviment LGTB també molts anys, molts anys, perquè així en València teníem el col·lectiu de feministes lesbianes a la Casa de la Dona, als anys 80. I Carrevolta també després. Després en Carrevolta, hem estat també en col·lectiu, jo he estat en diversos col·lectius i bueno, hem anat fent tasca i hem anat pues, fent tallers a casals de joves, a instituts, a la universitat, hem fet sensibilitzar tot i el que hem pogut. Clar, o sigui, estem fent coses, se fan moltes coses, però és que hi ha tant per fer. Este no és un programa per a parlar de política, però òbviament qualsevol cosa de la que parlem ha de tindre un tractament polític. La política és el nostre dia a dia. Sí, que no aborto, la famosa llei de l'avortament que diu popularment. I la salut reproductiva. Que ahir va ser quasi... Ahir Concha Colomer en lleve el sombrero, era la directora de l'Observatori de la Dona en l'època de José Luis Rodríguez Zapatero. Va ser una discussió increïble entre moviments feministes, associacions professionals, activistes, partits polítics. Va entrar una llei del copón i s'ha quedat en l'aborto. I us dic a les meves companyes del Partit Socialista, vostè l'han colat. El PP, con lo de l'afectivo sexual i con lo de l'aborto, os l'han colado. Vicent, no em digues això? Sí. Perquè l'aborto... Esa llei està en vigor. Claro, el aborto es un término que se desapareció en la conferència de Beguín. Las mujeres deciden cuándo, cómo y con quién quieren tener un hijo. Per tant, escolte, mire, no em parlo d'abort, que això és un pecat, i això és algo que ja no es parla. És una interrupció voluntària de l'embaràs. Parlem d'educació sexual, que té la llei un apartat increïble en l'àmbit de formació acadèmic, en l'àmbit de promoció de la salut, i després, si vostè vol, també parlem d'anticonceptius. Però, entre tot, parlem de persones. Parlem de l'important que és que una persona, per ser gay, la maten en 80 països del món. I que jo he estat en Àfrica i un salvatge que dirigeix un país diu que si es folla, i perdó per l'expressió, una verge, doncs es lleva l'UVH. I n'hi ha una quantitat, 200 xiquetes, totes violades per salvatges, que tenen UVH i que l'únic que les atén és un jesuïta de Gandia, no? Que jo me resistia a anar per allò del jesuïta, però bueno, al final vaig anar i va ser una experiència increïble. Perquè es pensen que l'UVH es transmetix per els gens. Sí, imagina, per el contacte. A 4 hores de vuelo d'aquí en Yamena. No, si te preguntava perquè tornant... Això ella diu, clar, que és que és algo més enllà. Nosaltres hem de defensar aquestes persones, no? Que no tenen ni veu i estan tirades com si foren els leprosos de l'època medieval en el nostre país. Igual, recluïts, totalment aïllats i sense que ningú es preocupi d'ells. Dones, xiquets... Sí, sí, hi ha llocs del món on, evidentment, el problema... està molt lluny de ser el nostre, no? No, te comentava perquè és una llei que podríem dir la llei LGTBI... Sí, està aprovada recentment aquí al país. Està aprovada, per això dic, està aprovada, per cert, i ho comenté perquè són les dades reals, per 207 vots a favor, que són els de Podemos que presenta la iniciativa, el Partit Socialista, Ciudadanos i la resta de grups polítics, el PNB, etcètera, i 131 vots en contra, que són els del PP. I el Partit Nacionalista Vasco tampoc ha votat. Perdona, 131 abstencions, perdona, del Partit Popular. 131 abstencions, va haver un exministre d'Interior, Fernández Díaz, va votar en contra, 131 abstencions. I això ja està aprovada. Recull, per exemple, sancions per discriminació econòmiques que poden arribar a 45.000 euros. A empreses, etcètera, no? No sé si s'hau llegit la llei, potser estic preguntant i vaig més enllà del que toca. No l'ha llegit, concretament. Molt al corrent. El que passa és que moltes vegades és molt difícil... Pregunta què suposa, no? És molt difícil provar que no te donen un treball perquè eres transexual o perquè eres gay o lesbiana. És molt difícil de provar. És més fàcil provar que t'estiguen discriminant quan ja estàs treballant. O és molt difícil provar que no te volen llogar un pis perquè eres una persona immigrant o perquè eres lesbiana o perquè eres trans. O sigui... Els motius de discriminació són molt difícils de provar. Això és molt difícil.
i moltes voltes les lleis no són fàcils d'aplicar. O sigui, tens sempre vericuetos per on se poden amagar. No, no, sí, la pregunta és si, la pregunta anava més, és una anècdota que recull sancions, que no sé si se n'han posat alguna ja. Més enllà de les sancions, lo que... Clar, és una anècdota, però ara si la llei s'ho posa un pas avant... Sí, home, no, clar, si, ara ja no pot dir, oye, ese maricón de mierda, m'entens? Com se vol l'eu dia, no? O vete a domar por culo, pues mira, això és un llenguatge sexista, és un llenguatge que s'ha d'evitar, i si té una multa, pues millor que millor, perquè cafres n'hi ha mogolló. Tu hauràs escoltat, igual que jo, a l'irote, maricón el que no vote, no? No és que ho he escoltat, és que he de reconèixer que ho he cantat. Clar, entonces vull dir... En un grup de gent. Que més enllà dels cartells, de les campanyes, és una qüestió d'educació, de sensibilització, que estem parlant de drets humans i que dona igual que siga d'Alemanya, de Xina, de Japó, però que tots som sexuats com per natura, com no podem ser d'altra forma, i com ella diu, és consustancial al ser humà la diversitat sexual. Freud ja en 1898 dia que tots i totes som bisexuals per naturalesa. Això és el que deia ell. Jo te volia dir, per lo que estaves dient abans, ara ve el cas, de les estadístiques. Hi haurà unes estadístiques que s'hauran fet en algun moment en una... d'aquella manera, com siga, perquè realment és molt difícil quantificar quantes persones hi ha LGTB, no? En un país o en el món. Sí, el mateix estudi que fan d'altres a nivell sociològic. Però s'ha de tindre en compte una qüestió, i és com des que tot el món, quan naixem, ens van encarrilant cap a la heterosexualitat. Tots els referents que tenim a nivell de contes infantils, de pel·lícules de Disney, etc, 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 va cap a l'heterosexualitat, per tant, això no és fiable, perquè a lo millor encara hi ha pel món milions de persones que estan vivint una sexualitat en fals, que s'han casat, que han tingut fills, però que en realitat ells o elles no se senten o no disfruten en la sexualitat heterosexual. Per què? Perquè no tenen referents. Perquè és el que passava fa 40 o 50 anys en aquest país, no tenies referents. Jo quan anava a l'institut i m'agradava una xiqueta, jo no sabia això què era, no sabia ni posar-li nom, perquè no tenia cap referent. On estudiaves? Jo estudiava en Sant Vicent Ferrer, en València. Acostàvem a casa. A principis dels anys 70. I si en algun moment aquesta societat en la que vivim no encarrila a tota la població cap a la heterosexualitat, diguem, obligatòria, i hi ha un ventall ample on la gent pugui expressar-se lliurement i els seus desitjos com vulgui, probablement hi haurà moltes més persones en el futur que se troben a gust en una bisexualitat o en una homosexualitat. Jo cada un... Se trobaran que moltes més persones. Jo les dic a mis alumnos, pense jo, i si encontráis l'orgasmo cósmico, contádmelo, que sois muy curiosos. Claro. És dir, perquè aquí... les estadístiques no, però són... Sí, que, però, claro. Sí, sí, però... No són fiables. Carmen, té molt d'interès en parlar constantment d'educació, no? De que la sí. gent és que és educada, lo fonamental. És el futur. El futur és que cada generació vagi a avançant un procés. Però també és molt important la legislació i els passos que s'estan donant. Ho dic perquè la llei està nova, permet l'accés a la reproducció assistida. Suposa que això és un pas molt important, un pas endavant, no? Tot i que després les competències en sanitat les tinguin les comunitats autònomes... Lo que pasa es que ahí tenemos un melón... Ahí ha hagut de tot. La qüestió de la reproducció assistida, per exemple, ara ja s'està obrint més per a les parelles de lesbianes, però fa pocs anys... Per exemple, si en València no se donava a la sanitat pública la capacitat de la reproducció. No, aquí hasta que no entra Carmen Montoni el nuevo gobierno. Per això, fins fa molt poquet no s'ha donat la possibilitat de que parelles de dones accediren en la sanitat pública a la reproducció assistida. I això era totalment discriminatori, totalment. O sigui, poden les parelles heterosexuals, poden les dones solteres, soles, que no tenen parella. Però tu t'estranya que el PP faci aquestes polítiques? S'han posat tants entrebancs que tens una llei, però encara hi ha comunitats o hi ha zones que no te les... És que estàs estatal, per això te comentava que després el problema serà que alguna comunitat autònoma no l'expliqui de forma adient. Però no és una comunitat autònoma que ella per si sola va avançant. El problema això genera asimetria, tu estaràs en mi, asimetria d'educació, per exemple. Així hem estat dues generacions en les quals el primer contacte d'informació sexual que té un jove és a través de los PIES, programa d'intervenció
en educación sexual que jo lo llamo los pies. Per què los llamo los pies? Perquè estan fets en molt poc sentit. Donen anticonceptius, VIH, SIDA i malalties de transmissió sexual. En quart de l'ESO, quan ja alguns i algunes estan cansats de fer-ho i de que li ho facin. Quart de l'ESO és 14 anys. 16 anys. 16, ja estan cansats. Val? I per altra banda, és com si jo un xiquet de primària infantil... No assustem els pares tampoc, no. Van a pensar que 16 anys és el fill. No, alguns sí, altres es mor sense tastar-ho, vull dir, però la mitjana són 16 de 7 anys, per tant no tenen angelitos negros, com dia la cançó de Machín, no? Perquè quan tu expresses, i jo vaig tindre que escanejar preguntes en Gandia de 10 i 11 anyets, perquè els pares que es pensen que tenen angelets en casa no es podien imaginar que al sexòleg li feren aquestes preguntes. Val? Perquè jo quan entrava en l'aula, prèviament el tutor o la tutora havia dit, oye, poner 5 preguntes o 5 temes que un senyor que és raríssim, que és sexòlogo, va explicar-os. I els xavals pues, treballaven 2 dies les preguntes i tal, i me les formulaven. Pues continuen seguint les mateixes que te formulaves tu, que me formulava jo la veïna d'en Frontwell. Això què vol dir? Pues que no canvia la cosa, que és evolutiva. Que en 1995, quan vaig llegir la tesis, pues, la gent adolescent, anticonceptivos, si me quedo embarazada, doctor, què me passa, la primera vez, no sé què, això a les dones. Els tios, si la tengo grande, si me corro pronto, si me corro tarde, vull dir, que altra vegada, les claro, lo genital, com a únic camp d'exclusivitat, quan prèviament, com fica aquí en este panfleto, o en este llibre, millor dir que panfleto, llibre, tampoc es tracta de que el tinga que desmereixer, que la sexualitat és un camí per de descobrir-se a si mateix en el cos, en les emocions, en els pensaments i els desitjos, és una font de comunicació gozosa en els altres, és una forma d'expressar i rebre afectivitat, també són sexualitat carícies, somriures, mirades, de diferents tipus. També pot ser, quan tu vulguis, lliure, conscient i responsablement, una activitat reproductiva i, per tant, doncs, aquestes coses són les que estudiem o les que expliquem als xavals. Autoexploració mamària, perquè la gent sàpiga que és un càncer molt freqüent, però també el càncer de pròstata, que és més freqüent que el de mama, i lo vivimos en silencio como las almorranas, vull dir-te que... No, a ver, jo li ho diria... No, que ja que fan ha... proves als 50 sí, anys... Sí, però abans n'hi ha que estudiar l'anatomia de lo que tenim ahí dins, que molta gent no ho sap lo que tenim ahí dins, perquè ja te dic, són dos generacions que l'únic que ens han donat ha sigut, pues, això, culpa, por, infeccions i no. La por, sexualitat la dona plaer, és equilibrant del psiquisme. Jo se ho dic als meus alumnes, si no comes, te mueres, perquè t'oxides i te mueres, però si no haces el amor, voy a decirlo fino que estamos en la televisió, si no haces el amor, te rayas. Però te rayas com una calabaza. Deseo, repressió, símptomes. Ja ho dic perquè he vist d'això. Eyaculaciones precoces, impotències, anorgasmias, no tengo ganas, doctor, no sé lo que me pasa, pero yo con mi mujer no soy feliz. Vicent, que vas acabar com aquell, com Kira, aquell del follo, follo, que mons acaba. Sí, no. Bueno, no estaria mal. Hace el amor y no la guerra, no? No, claro. Parlades d'estadístiques ades també, Carmen, jo n'he recollit una, a veure què vos sembla, perquè no m'encaixa després de tot el que heu dit, que el 89% dels espanyols reconeix i defensa els drets de LGTBI. Oh, absolutament no ho veig, no ho veig. Políticament és correcte, és una estadística real, no me l'han pensat. Com quan diuen, en quanta freqüència fas... Practica l'amor, tots els dies. Sí, la sexualitat, i tot el món, ui, contínuament, no? 3 o 4 vegades a la setmana. Clar. La mitjana, ui, 4 voltes per setmana. Això no és real. La gent, o quan li pregunten a la gent pel carrer les enquestes sobre a quin partit has votat, i ningú votava al PP, però el PP sempre hi sigui en majoria, no? O sigui, és que no, és que no és real, se mentís molt en les enquestes, i jo estic absolutament segura que això és fals, no conec estadístic, jo no te puc aportar una font fiable, perquè no conec. Per si la coneixeu o cregueu que té base... És que només cal eixir al carrer i veure com reacciona la gent. Quan tu fas una enquesta d'aquest tipus, se suposa que la gent queda políticament correctament bé, quedem bé, però... Sí, jo soc partidari de tal. Si preguntes, tu eres racista...
no, no, jo no sóc racista, vale, si te pareix, pues, si la teua filla se casa en un gitano. Ui, això és una altra història. Ah, no, la meva filla en un gitano, que va entrar un gitano en la família. Clar, i tot així, no? Sobre no, bueno, jo penso que sí que, d'alguna manera, no pot ser real aquesta estadística, perquè si el COGAM te diu que n'hi ha bullying, ja hi ha bullying per LGTB en un 70% dels casos, que de cada 3 adolescents n'hi ha 2 que han sigut acosats, i si són xiquetes, pues, abusades o s'han dit barbaritats, i si ja són lesbianes no te digo nada, marimacho és el més suau que es diuen, no? Perquè el sistema educatiu no tolera que una persona tinga un gènere fluid, pareix com que tinguem que estar etiquetats o en els machos o en les dones estereotipades, i entremig n'hi ha intersexuals, n'hi ha transexuals, n'hi ha drag queens, n'hi ha transeúntes de gènere, com diu la Butler, n'hi ha gent que és fluida, que és poliamorosa, heterosexual, bisexual, si tens que estudiar per saber avui en dia la quantitat d'històries que n'hi ha. Anem a fer dubtar a més d'un, veient el programa. Acabem ja, si voleu, després donaré la paraula perquè aporteu allò que estimeu, però volia comentar a vosaltres una notícia que s'ha publicat avui, els fets són d'ahir. La Policia Nacional deté a València un home per agredir i insultar a una parella de xiques per besar-se, i damunt el personatge va tractar de justificar davant la policia que es mereixien que els pegara. No, no sé què vos sembla. Pues això la, ve... la capacitat de sorpresa no s'acaba mai. No, no és que això mai. Ve a remarcar el que estem dient. Que, això és d'ahir, eh? Que el 90% de la població no veu com algo absolutament natural i quotidià el que dos xiques estiguen besant-se en el carrer, si els avellís, perquè estic segura que aquest home, si haguera vist besar-se a un xic i una xica, no els hauria dit res, absolutament res. Únicament ha sigut perquè eren dos xiques. Sí, I sí, ell, clar, i ell, evidentment. I ell sí, se creu... Així no va tractar de justificar-li a la policia. Se pensa que té dret a intervindre en la vida privada de dos xiques, que estan en el carrer tranquil·lament, o estan en un bar, o en siga, i se donen un bes. O sigui, ell se considera en el dret a intervindre. Si hagueren sigut un xic i una xica, ell hauria passat d'allà. Considera agredida la seua... Clar, ell pensa que ell té dret a intervindre i a dir-li això està mal, el que estàs fent, jo no estic d'acord, però... No, a dir-li no, si fos a dir-li, però és que els va rear. Clar, clar, es va rear i es va dir que això no se pot fer. Altra vegada educació. És dir, a mi l'altre dia una educadora social me feia, escolta, avisant en un curs de la Diputació, que per primera vegada també, pues, està fent un curs de 20 hores on s'explica la sexualitat infantil perquè puguen detectar totes aquestes identitats que n'hi ha en la infància, no? Me dia, escolta, Vicent, això com es veu? Dic, pues, com es veu? De forma natural. N'hi ha que deixar que els xiquets i les xiquetes s'expressen. Ja tindran temps a que es classifiquen, però entre tot que siguin feliços, no? I educar-los en el respecte. I a un xiquet li dius, mira, este es tu círculo vital, ¿ves? De color rojito. Quien entre ahí en este círculo está invadiendo tu espacio. Y si tú no quieres, eso no tiene por qué ser así. Abusos sexuals, que es donen en molt terna infància, i tu saps si és educadora, i es donen intrafamiliarment, com passava abans. Eren un problema que se tiene que resolver en la família. Oiga, no. És un problema social. Lo que és el familiar és l'incesto i el tabú de l'incesto, però n'hi han. I els abusadors sexuals, salvo psicòtics, que també n'hi han, pues resulta que són pares, són tios, i dic tios, pares i abuelos, perquè les dones són molt poquíues les que violen als seus fills. És a dir, això és a Xina, no? Per tant, algo estem fent mal, veritat, per a que d'alguna manera estiguem que donar aquestes circumstàncies, no? Evidentment és qüestió d'educació, la seva major part d'educació, però clar, educar per la diversitat és també educar per la tolerància. I a la mesura en què tolerem el diferent, i això inclou les idees i el pensament, i siguem capaços de fer una aposta en comú d'allò que és compartible, i compartible és la diversitat sexual, però també la divergència opinativa, serem una societat una miqueta més avançada. No sé si voleu afegir alguna cosa més, si no acabaré jo dient que aneu a veure molts orgulls, dies del dia de l'orgull, és el dia 28, però no a veure moltes cavalcades, ell ve de Sevilla, s'ha fet també a Múrcia, per la de Madrid... A València es va fer el dissabte passat. València el dissabte passat. Però això és un dia.
Sí, és un dia, però el que comporta de xarxa aquest dia, el que comporta de canvi social, però que si això es queda simplement... Això seria com la punta de l'iceberg, no? És a dir, més enllà, que és la construcció educativa heteronormativa, patriarcal i sexista i negadora del plaer que existeix en la nostra cultura, s'han de possibilitar polítiques que vagin més enllà de les campanyes, que estan molt bé, dels dies específics, que estan molt bé, sinó que això siga un continuum. És a dir, que igual que a Suècia, en totes les escoles, des d'infància fins a la universitat, obligatòriament es dona educació sexual, aquí les escoles que paguen la pública, és a dir, les concertades, que ja no hemos hablado, perquè les concertades les ponen... Això és un altre tema. És un altre tema. Però per ser subvencionats per l'Estat i per l'educació pública, per això sí que volen. Per dinerets, sí. Però per educar en valors i en sexualitat i en diversitat sexual... Hi haurà qui no. Sí, hi haurà qui no. Bueno, la majoria, no. Con la Iglesia hemos topado, no? Carmen. Jo voldria pues, un últim apunt d'esperança. Vaig estar en la última manifestació de l'Orgull a València, el dissabte 16 passat, i em va agradar moltíssim veure tanta gent jove. Moltíssima gent, pues, de 15, 18 anys aproximadament, que se suposa que ben formada, no? Dels centres gent educatius. Que està als instituts i que ja es nota que no tenen por d'eixir al carrer, no tenen por d'anar en una faldilla, en uns tacons xiquets o en uns llavis pintats, si els avellís, si volen anar així, van al carrer tranquil·lament, van en les pintes que els dona la gana, van vestits i van arreglats i arreglades com volen, ningú es clava en ells i és una illa de llibertat en aquest moment i suposa que en més moments, perquè la persona que eix al carrer ha eixit des de sa casa, ha travessat el seu barri i ha arribat a la manifestació... Sí, sí, o ha agafat l'autobús, el metro, com, o ha anat a peu. Com li ha agradat anar, si li agrada anar en tacons i en falda, un xiquet, doncs pues va en tacons i falda. I si li agrada a una xiqueta anar en unes pintes de jugador de bàsquet i tal, doncs pues va en la seva masculinitat, en tota la naturalitat del món, no? I a mi això em dona esperança, perquè veig que cada vegada hi ha més gent jove que està llançant-se i que està... Per tant, els grans, algo hem fet, veritat? Jo penso que estem fent, clar. A punt de jubilar-nos ja, però algo hem fet per alguna a que cosa va canvi, quedar, veritat? Alguna cosa va quedar. Quan et jubiles, Vicent, quedarà alguna cosa. Que dius que ja te queda poc. Doncs Carmen Monsonís, Vicent Bataller, gràcies als dos per haver vingut. Torna a dir que això que estava comentant Carmen és un dia i l'any té 365. Sí. Fins la pròxima. Gràcies.